L'Ajuntament ha destinat durant aquest any 19 milions d'euros per garantir la cobertura alimentària. Una part d'aquest pressupost es gestiona a través del Centre de Distribució Solidària d'Aliments, com el de l'Eixample, que l'alcalde Xavier Trias ha inaugurat aquest dimarts. La veritat és que això ho hem de fer d'una manera que no sigui aquell ajut que dona vergonya a la gent d'apropar-se, sinó de fer les coses que dignifiqui l'acció d'anar a recollir aliments, que s'evitin cues. La feina que es fa a centres com aquest permet distribuir els aliments de manera més equitativa. Aquest centre agrupa en un únic espai amb les màximes comoditats els 14 locals parroquials que donaven servei fins ara a l'esquerra de l'Eixample. Aquí acudeixen persones derivades dels serveis socials de l'Ajuntament i de Càritas, i una de les particularitats és que també es distribueixen aliments frescos i congelats. Dona dignitat a aquestes persones. Jo sempre dic que hem de fer un procés i una pedagogia d'empatia. Què ens agradaria a nosaltres si estiguéssim en la mateixa situació que aquestes persones? El centre dona servei a uns 2.500 usuaris i 150 voluntaris s'encarreguen de distribuir els aliments en funció del nombre de persones que viuen en cada llar per evitar cues. Amb l'obertura d'aquest local a Barcelona hi ha 4 centres de distribució solidària d'aliments que funcionen amb aquest sistema, 2 a l'Eixample i 2 a Nou Barris.